Un pati de Vilapequita, íntimament il·luminat, creava l'ambient idoni pel primer dia del Festival de Folk de Cardedeu. En ell, instruments tradicionals i cançons d'aquí d'allà feien gaudir al públic que s'identificava i reconeixia alguna de les seves lletres. Des de les 8 del vespre fins a les 3 de la matinada, grups com els menorquins Héctor i Albert, amb habaneres de Menorca i ritmes de ses illes, anaven fent descobrir els assistents dels secrets del folk. Dels grups, també hi trobàvem Matina o Bulma i, finalment, alguns dels més esperats a la nit, el petit de Calaril i en Joan Colomo. Podríem dir, doncs, que la nit de folk de divendres, tot i les interrupcions de la pluja, va ser un gran primer plat que feia esperar amb ganes el següent dia de festival.